Dissabte aniré a la manifestació per la llibertat de la Dolors i de tota la gent que està a presó, que mai haurien d'haver estat a la presó. També perquè aquesta sentència ens pot limitar el nostre dret de manifestació i de mobilització. I al mateix temps, perquè el que necessita Catalunya és un diàleg sincer, solucions polítiques, entre d'altres, que no hi hagi gent a la presó.